nit ha començat amb força ensurts, Sí, molt suada, una victòria difícil i el més meritori és que ens han sabut sobreposar bastantes adversitats que hi ha hagut, sobretot a la primera part, que ha fet que haguéssim de jugar alguns jugadors en posicions no habituals i l'hem de donar com a molt bona perquè no era fàcil aguantar aquest partit contra un equip que tenia gent molt alta i que era molt perillós en el joc aeri. Crec que potser llàstima de no haver fet el penal i haver tingut un final de partit més tranquil, però crec que l'equip ha respost molt bé, la gent jove que ha jugat avui, per felicitar-los a tots perquè han sabut entregar-se a fons i fer tot el que han pogut per tirar el partit endavant. Ha sigut com una mena de premi, no? També per aquests jugadors joves que no han estat tant en l'equip al llarg de la temporada. Sí, una mica volíem que aquest últim partit alguns d'ells tinguessin un mínim premi a l'esforç que han fet durant l'any i crec que ho han fet molt bé, amb actitud i bé, són jugadors que estan en procés de formació i que són possibles aspirants que sigui a llei. Ha dit Chichi Soler que destacava l'ofici de llei avui. Clar, és precisament el dia que hi ha més jugadors joves a l'equip de la Unió Esportiva de Lleida. Sembla una paradoxa, no? Està bé aguantar aquests resultats favorables, està bé marcar el ritme del partit, diu, és el que destaca ell. Sí, el que passa que en aquest sentit els jugadors joves també han estat intel·ligents i han fet les coses bé, hi ha jugadors amb ofici a l'equip que han sabut també donar aquesta tranquil·litat, aquesta calma i intentar que l'ímpetu que tenia Baleares, sobretot al final de la segona part, de la primera part, que és quan més malament ho han passat, doncs a la segona part han pogut sortir bé i no deixar que s'atancessin massa, que no ens han endarrerit excessivament i no ens han tirat tants corners i faltes com el ritme que es portava al final de la primera part, que era molt perillós. I llàstima els contraatacs, han tingut alguna opció per sentenciar el partit i no ho han fet i ens ha tocat patir. A la tarda li ha sobrat el gol de la Camanet? Llàstima. Sí, perquè a més ha arribat a la darrera hora i ha estat una tarda rodona i sobretot un petit premi molt concret amb un objectiu bonic com era jugar al Copa del Rei, però bé, han fet el que estava a les nostres mans i avui era important guanyar el partit i sumar el màxim de punts i que hem arribat a una xifra que és molt estimable i que l'hem de donar per bona. I avui també parlaves dels jugadors joves. Joel avui ha estat força destacat en la seva actuació, una aturada és força important. Sí, dos aturades de molt mèrit, ens han tingut avantatge en el marcador al final de la primera part i és una actuació brillant. Saps, el Miquel que ara amb els penals hauria sigut una mica surrealista, no? Perquè els dos penals errats, cosa poc habitual. Bé, pot passar, no havia fallat cap i avui el porter ho han endevinat. En el primer ens pensàvem que habitualment es tira a l'altre costat del porter i està llest i aturat. És quasi més culpa nostra o culpa meva i el segon, amb els peus, no passa res perquè m'ha acabat bé, però ha sigut una jugada que ens podia haver tranquil·litzat més i no ha estat així, no sé què farem. Està bé clar que el llançava ell, t'ho dic perquè ha hagut una miqueta rotllant allí entre el Hermen, el Miqui... El segon. Sí. No sé, no havíem parlat i són decisions que prenen allà en aquell moment els jugadors, si ell n'estava convençut, doncs ja ho donem per bo. Hi ha molts dies per endavant, que som 10 de maig, sé que la pregunta és ara avançant menor, però com definiria Emília aquesta temporada? Ara que ja ha acabat, com la definiria? Doncs és una temporada que va començar amb, per dir-ho en poques paraules, ha estat una, si no òptima, una temporada derrotable. Crec que s'ha consolidat un grup de jugadors que té molta ambició, que està molt implicat en el club i s'han aconseguit uns resultats esportius crec que bons, fins i tot jo diria que molt bons, tenint en compte el nivell que té la categoria i els rivals amb els que competim. I amb el regust que ens podria haver fet un passet més perquè hem estat molt a prop. Hem quedat aquest regust d'una petita oportunitat perduda, però globalment crec que és créixer, és crear unes bases i il·lusió pel futur. El futur, doncs, aquest club, si sap mantenir la base, si sap mantenir la base del que ha estat aquesta temporada? Jo crec que sí, però
a partir de l'esforç i de la constància en el treball, perquè la categoria és igualadíssima i ningú t'ha quedat peix que l'any que ve amb el mateix bloc i no passis moltes angúnies. L'única recepta és, sobretot a partir d'aquesta base que podem mantenir, continuar treballant i millorant de les errades que han tingut, que ara tenim temps per reflexionar-hi i per preparar el futur, coneixent una mica més la categoria i sabent per on han fallat. Aquest futur passa per aquí, el futur global, sí, també com aquí. Esperem que sí, ho vaig comentar l'altre dia, que aquesta setmana ens reunim amb el president i confirmarem, ho farem formal, però les intencions de les dues parts són coincidents i amb molt bona predisposició. Hi ha dia i hora ja fixada per la reunió aquesta prevista? Encara no, perquè primer s'havia de solventar altres prioritats, ja ho sabeu, no sé, mitja setmana suposo. Al respecte t'has tret un res de sobre, no? Un cop s'ha confirmat que aquesta setmana, la setmana que ve cobraran almenys dues de les tres mensualitats. Sí, la notícia ens va donar el president i que la planter va acollir molta satisfacció i que crec que és molt positiu per tots. Res, aprofitant aquesta última roda de premsa, també volia agrair-vos la professionalitat que heu tingut tots els mitjans i la complicitat amb el club durant tot aquest any, que no era fàcil i que també heu ajudat molt. El ritme d'entrenament segur que continua igual o no? Continua igual? Sí, de 2 setmanes. Baixarem una mica la freqüència, però en principi dimarts, dimecres, dijous, entrenem. Dimarts, Molt bé. Gràcies.